De vols? Em vols? Em vols? No, tu no. Tu. No em vols? I tu? Va, un poquet. Te la duc jo, no te faig venir, eh? Te la duc? Va, vinga. Eh? Va, té, té, té. No, perdona, vale. Ai! Falcon Crest, quins records, eh? És com llàgrima de sang, però a l'americana, eh? Vull dir que jo... Són records, eh? Depressió, cap ni una. Eh? De depressió, gens. L'altre dia vaig llegir que si tots els que tenen depressió o qualque trastorn anessin en el metge, la seguretat social se col·lapsaria. Vaig telefonar al psicòleg i em va dir te puc donar hora d'aquí 2 mesos i mig. Què? 2 mesos i mig? Però si jo d'aquí 2 mesos i mig me podria haver suïcidat! I m'ha dit, molt bé, en aquest cas, senyor Triai, telefonin temps i donarem sort a un altre pacient. Molt bé. Jo me'n vaig anar cap a casa nostra i fas aquelles coses que fas al vespre. Obres l'ordenador, xafardeges al Facebook. Ah, una frase d'en Paolo Coelho. Ai, que mono. Todos los días Dios te da un momento en que es posible cambiar todo lo que os hace infelices. Solo en un sí y en un no. Un momento mágico que puede cambiar toda vuestra vida. I me va fer pensar. He d'esborrar gent del Facebook. Home! A veure, mos entendrem. Si per fer un acudit d'en Carrero Blanco te poden fotre a la presó, per publicar una frase d'en Paolo Coelho t'haurien de fotre a la cadena perpètua. Una persona que publica frases d'en Paolo Coelho té un nom. Divorciat. Una persona que publica frases d'en Paolo Coelho en el Facebook és aquella persona que posa encens a casa seva, fa una infusió, te diu carinyo, te diu oli... Ai, quina ràbia de gent, per favor! Ah, però després també pot passar... Saps aquell vespre que triomfes, eh? I estàs content perquè... Hi ha hagut cosa, eh? Hi ha hagut... Dius, aquí hi ha connexió. I te'n vas cap a casa teva ben xalestre. Agafes l'ordenador, l'obres, l'agregues en el Facebook i comparteix frases d'en Paolo Coelho. Molt bé. Ho sabia. Sabia que m'agrada qualque cosa. Merda! I si ho hagués sabut abans? Abans. Perquè surt la frase d'en Paolo Coelho. La frase. I ell. Aquella perilla canosa. Calb i amb cueta. Una persona calba i amb cueta no hauria de donar consells de res a sa vida. És que perd tota sa credibilitat. A partir del moment que tu ets calb i te deixes els cabells llargs... Home, home, per favor, això no s'aguanta, no té ni cap ni peus. Imagineu-vos la situació. Ai, m'estic quedant calb. Què faig? Arrap? No, millor... Me deix créixer els 4 pèls que tinc i faig creure a tothom que tinc un melenasso, eh? Ah. Espanya! El país nombre 10 de depressió. En termes de corrupció, som el nombre 30 i perquè li donem sobres a Somo que fa sa llista. Però deprimits estem els desens. Ai, la meva vida és una merda. He d'anar comprant al Mercadona. Mos deprimim per tots. A veure, jo crec que som la generació més depressiva de totes. Anem amb el psicòleg i és... Tenc complex d'inferioritat. El psicòleg te repassa de dalt a baix i te diu... No, no ho és complex, això. Ets inferior. És que per qualsevol cosa anem amb el psicòleg. El Mallorca va malament? Au, en el psicòleg. S'acaba això, Esmel? Au, en el psicòleg. El Palmarès no funciona? Au, en el psicòleg. Brrr, tinc sobrepès? Au, en el psicòleg. Perdona, està deprimit per tenir sobrepès? Sí, mona, sí. Ai, ai, no sé què tinc aquí. Jo diria, tinc la sospita que els vespres, quan dorm, ve un senyor misteriós i m'injecta greix a sa carn. Sí, clar, es monstre desgreix, deu ser so. Escolta, me donaries una mossegada de sa teva hamburguesa? No, sa hamburguesa és meva, no. Ah, i després hi ha sa altra gent que s'aprima. I un de més grassonet, eh, li diu,
I tu com ho has fet? Ah, no res, fent un pot d'exercici i menjant amb moderació. Ai, mira, si ho hagués sabut abans. Després hi ha la típica persona que vol estar prim d'un dia per l'altre. D'avui per demà. O després és típic que només vol estar prim un dia. El dia que m'acasi i vull estar prim. Tu li demanes que es posis vestit al cap d'un any i saps que te diu? Només me cap es vol. Jo crec que tu quan vas a una llibreria a comprar un llibre d'autoajuda, el llibreter sabeu què hauria de fer? Donar-te un llibre en blanc, un boli i un toquet a l'esquena. Ah, bé, mono. Que ho sabíeu? Que en Paulo Coelho ha publicat més de 200 milions d'exemplars? Més de 200 milions d'exemplars. Això sí que és autoajuda. Oh, i no poc, està forrat aquest home. Us he de confessar que jo també m'he llegit un del llibre d'en Paulo Coelho. Me va reconfortar, me va anar molt bé. Vaig pensar, escoltau, si aquest home pot triomfar a sa vida, jo també ho puc fer. Ara, imagineu-vos que formau part de sa vida d'en Paulo Coelho. Sou a casa seva, dins sa cuina. Paolo, avui te toca tu, a fregar els plats. Lucha por tus sueños. Que venguis amb històries. ¿Qué quieres en la vida? Mira, això ho tenc claríssim. ¿Tienes miedo al fracaso? Paolo, te deix. Solo el tonto piensa que puede entender el amor. Ai, vols callar, Coelho, dels orgues? Ja està bé. Ningú li agrada que li donin consells. Ningú? Bé, ningú, no. Si aquests consells surten a un llibre amb un títol mono, així com un poc espiritual, sí que mos agrada. Mos hem passat tota sa vida que no volíem que els nostres pares mos donessin consells. Es va que no ho volíem. Papà, mira, deixa'm estar, ja ho faré tot sol. I ara resulta que compram un llibre d'un desconegut que diu com ens hem de comportar i ho flipam. Moralina, si ets pare, no donis consells, escriu un llibre d'autoajuda i publica frases en el Facebook com en Paulo Coelho. Fill meu, estudia i aprova, beçut. Firmat, Paulo Coelho. Au. Aquesta col·laboració demana encara d'un poquet més de col·laboració. Ara, fes un esforç. Imagineu-vos que sou a prop d'una secció que tal vegada no heu treballat mai. És a dir, imagineu que sou a la secció d'autoajuda d'una llibreria. Fa com un pot de vergonya, no? No passeu pena. Simplement heu de pensar... És que estic molt malament. És que sa vida va molt malament. Tranquils, no passeu pena. A poc anau agafant confiança. Eh? Tot és qüestió de temps. I dius... Van, quins llibres hi ha? Supera tu autoestima. Aprende a decir que no. A veure, perquè mos entenguem, a la secció d'autoajuda hi trobarem gent que té l'autoestima baixa, gent que no sap dir que no. Tate, és un lloc perfecte per jo, per lligar. Hola, guapa, com estàs? Bé, bueno, un qualque trastorn d'ansietat, un poc de crisi, zero expectatives a sa vida. Ei, es destí mos ha ajuntat. Eh? En canvi, hi ha altres persones que sabeu que és que li funciona. El reforç negatiu. Sí, sí, llibres anti-Paolo Coelho. Llibres destructius, llibres desmotivadors. Ja tenien raó els teus profes. Ets decebedor. La distància entre tots els somnis que persegueixes i tu és el fracàs. Ara, si després de tots aquests consells encara no heu aconseguit solucionar els vostres problemes, no passeu pena. El psicòleg vos donarà hora per d'aquí 7 mesos. De moment, una cosa. Intentau no suïcidar-vos. I jo, per començar, he agafat... unes maraques!